estudis de batxillerat. Aquesta investigació requereix observació. L'estudi de les festivitats del poble de Vandellòs de la Sandra Miralles va ser el guanyador de la tercera edició dels premis que atorga el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, als joves que participaran al concurs amb els seus treballs de recerca. El projecte presenta una aproximació pionera en aquest tema. Bàsicament és entre els segles XX i XXI, doncs explicar tot un seguit de festes que s'han produït, algunes han desaparegut, altres s'han mantingut, altres segueixen igual, i pues, més o menys això, en què es diferencia cadascuna, és això. El treball és realment totalment original i a més a nosaltres com a centre ens motiva moltíssim perquè és pioner i al ser pioner veiem moltes possibilitats de seguir ampliant-ho amb tot el que comporta l'estudi d'aquesta avaluació de les festes municipals del poble. Per fer-lo, la Sandra es va servir de documents i fotografies cedides per diferents veïns i sobretot de les seves declaracions. Falta més, o sigui, se m'ha quedat curt. Pensa que era de setembre a desembre, hi havia molt poc marge, així que vaig agafar el bàsic i per tirar una mica endavant, treure'm per poder representar i quan acabi d'estudiar, qui sap, tornar a reprendre el treball. Aquests premis estan dirigits als joves alumnes de qualsevol institut que presentin un treball de recerca d'aquest curs o d'un curs anterior. L'únic requisit és que es compleixin les bases, és a dir, que els objectes d'estudi siguin de la temàtica que siguin, estiguin relacionats amb el municipi. L'objectiu del Centre d'Estudis amb aquest premi és clar. Ajuntar el que fan els estudiants a l'institut en el poble i el poble a l'institut, que són com dues coses que semblen separades i el que es tracta és ajuntar-les. Vivim en un món cultural que no té fronteres. El lliurament de premis, que va estar amenitzat amb una audició del grup Catucra i un refrigeri final, es va celebrar el passat divendres al vespre a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant.